Hola famílies, què tal? Com va el confinament? Portem molts dies ja, Bé, ara que ja podem sortir i aviat, si tenim una mica de sort, passarem a la fase 1, potser ja no se'ns farà tan pesat, Mireu, avui el que volem fer és fer-vos una recomanació, més que una proposta. Us volem recomanar 2 blogs educatius, que aquests blogs són de la Nati Berguedà, que és una mestra i psicopedagoga, que té el blog de natiberguedà.cat de fa molt de temps i té molts recursos, moltes idees de tot tipus, propostes didàctiques de com treballar la llengua, les matemàtiques, propostes de tipus més de com fer feines a casa, com fer-nos un horari, hi ha moltíssimes propostes. I a part d'aquest blog de natiberguedà.cat també hi ha el blog de maresIpares.cat, que l'ha fet arrel també d'aquest confinament, on dona orientacions per les famílies, també hi ha molts consells i hi ha també molts recursos. Llavors, com que creiem que és molt interessant, per això tenim moltes ganes de compartir-ho amb vosaltres, perquè creiem que val la pena seguir blogs així i entre tots compartim i tenim més recursos. Realment té propostes i activitats que pensem que valen molt la pena i us poden ajudar. Molt bé, moltes gràcies i esperem que aquest confinament s'acabi aviat i puguem tornar a aquesta nova normalitat. Gràcies!